Aquesta professió és una professió que està vinculada en l'imaginari col·lectiu i també perquè és una realitat a unes altres persones, a un altre perfil. D'això sempre ho parlem, les companyes que estan aquí també, que són advocades joves com jo, que són dones, no som un senyor de 50 anys amb traje i corbata que entrem per la ciutat de la justícia. I això, hòstia, sorprèn. És com, bueno, i estudies dret i a la teva classe ningú té una mare que és treballadora de la llar, és com, bueno, de fet, les famílies dels companys, les companyes, d'amics i amigues serien de classe, serien els jefes de la teva mare, ho poden ser efectivament. I passen els anys i arribes als jutjats, i això que comentava, i només els de seguretat et miren encara de tu, advocada, has de portar com el carnet a la boca, a les dents. Jo sempre dic en broma, és que jo quan arribo a la ciutat de la justícia soc la treballadora social o la persona acusada, mai l'advocada, no sé quantes advocades amb aquests cabells passen per la ciutat de la justícia, sobretot poques. Però és que quan mires una miqueta més enllà dius jutges, jutgesses, fiscals, no sé quantes són racialitzades, quantes són persones migrades, hi ha algun negre? No sé, si teniu la sort potser no heu estat molts pels jutjats, però negres, gitanes, llatinoamericanes, és que no n'hi ha, són espais que no estan pensats per les persones que aquest sistema capitalista, racista, patriarcal, delega a unes altres persones. El sistema de justícia és un sistema racista, com deia, és un sistema classista, patriarcal, i no està acostumat a tenir en la seva seu aquestes persones, o millor dit, està acostumada a tenir-les d'una banda, només d'una banda. Per això, quan alguna d'aquestes persones que estan relegades als marges acudeix a buscar una suposada justícia, encara sorprèn.